Hola, què tal? Molt bona nit. El Govern Municipal de Terrassa presenta un pressupost per al 2015 de 164,8 milions d'euros, el que suposa una reducció de l'1,04%. Entre les prioritats destaquen la reactivació econòmica, la lluita contra l'atur, les polítiques socials per ajudar les persones en situació difícil, l'educació com a aposta de futur i garantir el bon funcionament de la ciutat. Us ho expliquem de seguida abans d'altres temes en titulars. La Federació d'Associacions de Veïns ha presentat 13 propostes al procés participatiu sobre el nou pla de mobilitat. Han dedicat un capítol als autobusos, volen millorar el servei nocturn, revisar les bonificacions i redefinir les línies. Sabadell ha estrenat aquest cap de setmana la reurbanització del passeig de la Plaça Major i del passeig Manresa. Per celebrar-ho, es van organitzar una trentena d'activitats. Un dels pocs tallers que transforma motos perquè s'assemblin a la dels anys 60 i 70 està a Terrassa. Llavors feien motocicletes lleugeres, conegudes com a cafeteres, per fer curses de bar en bar. L'esfèric no podia començar millor l'hoquei lliga femenina. Les agrenques, en el seu debut, van golejar per 3-7 al Gijón a domicili, un rival que està cridat a lluitar pels màxims títols espanyols i europeus. Francisca Donoso i Regina Flix van signar un hat-trick. Laura Ganell no va poder rendir el 100% en el 37è Memorial Joaquim Blume de Gimnàstica Artística. La terrassenca va estar molt condicionada per la lesió que pateix el peu i només va poder ser un 0. Els últims pressupostos municipals del present mandat polític a l'Ajuntament de Terrassa tornen a tenir com a objectiu estratègic les persones, la promoció econòmica i el manteniment de la ciutat. Avui s'ha conegut la proposta de l'equip de govern. A grans trets, els comptes de 2015 pateixen una reducció de l'1% en relació als vigents. L'equip de govern ha presentat un projecte de pressupostos municipals per al 2015 de 164,8 milions d'euros. Això suposa una reducció d'1,7 milions respecte a aquest any. Els responsables polítics ho atribueixen a la reducció de les aportacions d'altres administracions, tot i compensar-se en part amb una evolució positiva dels ingressos propis. L'equip de govern ha explicat que els que seran els darrers comptes del mandat tornen a tenir com a objectiu estratègic les persones, la promoció econòmica i el manteniment de la ciutat. Entre les prioritats que es fixen destaquen la reactivació econòmica i la lluita contra l'atur, les polítiques socials per ajudar les persones en situacions més difícils, l'educació com a aposta de futur i garantir el bon funcionament de la ciutat. Ens hem de permetre, sobretot, resistir la crisi sense retrocedir en justícia social, hem de fer que la ciutat funcioni millor a tots els barris, hem d'impulsar la reactivació econòmica que necessitem perquè realment doncs, es puguin crear nous llocs de treball i també aquests pressupostos penso que ens donen el guió sobre quina serà la política de l'Ajuntament de Terrassa envers els governs espanyol i català o també envers la Unió Europea. Jo crec que el pressupost del 2015 el que fa és consolidar l'esforç per tal de donar resposta a les demandes d'urgència. Per tant, forta priorització social per combatre això, per combatre precarietats, per combatre la vulnerabilitat alimentària, per combatre la pèrdua de l'habitatge, per combatre aspectes també de pobresa energètica. I jo crec que el pressupost del 2015 el que fa és blindar dispositius d'urgència. És un pressupost viable, és un pressupost sostenible i que en definitiva també defensa la solvència d'aquesta casa, una solvència que ha sigut també un dels eixos que hem volgut mantenir al llarg del mandat. Del conjunt del pressupost, les majors partides són per planificació urbanística i territori amb 57,8 milions, un 0,38% més que el 2014, i polítiques socials i serveis a les persones amb 54,3 milions, amb un augment del 3,5% respecte a l'any passat. Segueix l'àmbit de participació ciutadana i serveis centralitzats amb 26,9 milions d'euros,
un 0,42% superior, i finalment promoció econòmica amb 9,5 milions, l'única que es redueix, i ho fa en un 4,64%. Pel que fa a les inversions que s'han reduït per finançar els serveis al ciutadà i la reducció de l'endeutament de l'Ajuntament, seran de 4 milions d'euros. D'aquests diners, 2 milions es destinaran a atendre les obligacions derivades de les expropiacions dels terrenys de Sant Pere Nord i de l'equipament esportiu del districte 2 al carrer Extremadura. Un milió es dedicarà al projecte d'esponjament de Can Anglada. La resta d'actuacions previstes responen al manteniment d'edificis, l'espai públic i el desenvolupament tecnològic. Aquesta proposta de pressupost municipal per al 2015 és la que l'equip de govern portarà a ple per la seva aprovació el proper dilluns 24 de novembre. Just després se sotmetran a un període d'exposició pública i presentació d'al·legacions de 15 dies. Els comptes s'aprovaran definitivament el 18 de desembre per entrar en vigor l'1 de gener de l'any que ve. La Federació d'Associacions de Veïns, la FAP, ha fet 13 aportacions al Pla de Mobilitat. Un capítol específic mereixen els autobusos. L'organització veïnal vol millorar el servei nocturn, revisar les bonificacions i redefinir les línies. Sobre la privatització, la Federació creu que s'hauria d'haver consultat a la ciutadania. Complir la llei d'accessibilitat universal i implantar a tots els barris eixos per a vianants o circular a 30 km per hora a tot arreu, excepte avingudes i carrers específics. Són 3 de les 13 propostes que ha fet la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa al procés de participació que s'ha obert amb motiu de la redacció del nou Pla de Mobilitat. Moltes d'aquestes idees són fruit del treball de l'entitat i altres van sorgir de les aportacions dels assistents recollides al taller del passat 23 d'octubre. Un capítol específic mereixen els autobusos urbans per a la Federació. Els veïns creuen que cal millorar el servei nocturn, sobretot els caps de setmana, revisar les bonificacions per a estudiants aturats i pensionistes i redefinir les línies perquè no siguin tan centralitzades i es connectin millor als barris perifèrics de la ciutat. La FAP demana consultar a la ciutadania els aspectes rellevants de mobilitat. Per exemple, la decisió de privatització de la gestió del servei d'autobusos s'hauria d'haver consultat als ciutadans i ciutadanes. Els veïns també volen un debat sobre els carrils bici i valorar el funcionament de les zones blaves cada 2 anys. Entre les seves propostes figura aconseguir la gratuïtat del peatge de les Fonts o promoure una millor comunicació ferroviària entre el Vallès Occidental i el Baix Llobregat. Més de 300 estudiants de secundària estan rebent aquests dies formació com a delegats. Les sessions són de mitja jornada i es distribueixen en una primera part genèrica sobre funcions, drets i deures, i els delegats també fan una segona classe amb taller sobre eines i recursos per exercir la seva responsabilitat. Uns 350 delegats de 14 centres de secundària reben aquesta setmana formació per exercir com a delegats o subdelegats de les seves respectives classes. L'organitza el Servei de Joventut en el Centre Cívic President Macià. Les sessions són de mitja jornada i es distribueixen en una primera part genèrica sobre funcions, drets i deures dels delegats i una segona amb tallers sobre eines i recursos per exercir la seva responsabilitat. Els alumnes s'agrupen per cursos. Dilluns, els de primer, dimarts, els de segon, dimecres, els de tercer, dijous, els de quart i divendres, els de batxillerat. En els darrers anys, més de 2.300 joves de 12 a 17 anys han rebut formació específica per a delegats. En aquesta edició han col·laborat l'Esplai El Tabal, Voluntaris Terrassa i la Víbria Intercultural. Sabadell ha celebrat aquest cap de setmana la reobertura del passeig de la plaça Major. Els sabadellens recuperen un espai central de la ciutat en obres des de feia 15 anys, primer per la remodelació del mercat i després pel perllongament dels ferrocarrils. La reforma, però, no ha agradat a tothom. Sabadell ha celebrat aquest cap de setmana la reurbanització del passeig de la plaça Major i del passeig Manresa. Aquest darrer ja es va enllestir l'any passat en una primera fase. Els sabadellencs recuperen així un espai central de la ciutat en obres i provisionalitat des de 1999, primer per la remodelació del mercat i després pel perllongament dels ferrocarrils. Per celebrar-ho, entre dissabte i diumenge es van organitzar una trentena d'activitats, com una mostra d'entitats, tallers, exhibicions esportives i actuacions de cultura popular, tot amb la implicació d'entitats de la ciutat i els comerciants de la zona. En el nou passeig, la calçada i la vorera són a un sol nivell i la calçada és de diferents textures i colors. Arran de la inauguració del nou passeig, les línies d'autobús recuperen el seu recorregut habitual. Tot i la reobertura del passeig, faltarà enllestir l'accés a la nova estació dels ferrocarrils,
que substituirá la de Sabadell Rambla. Aquests dies s'està instal·lant la pista de gel, que estarà oberta des de finals de novembre i fins passat Reis. Alguns partits de l'oposició i algunes entitats ciutadanes han criticat el resultat final del passeig. La pavimentació, un disseny massa enfocat als vehicles motoritzats i la falta d'harmonia amb altres zones a l'eix central de Sabadell són alguns dels arguments més defensats a l'hora de rebutjar la reurbanització. La setmana passada, el Consell Comarcal del Vallès Occidental i la Diputació de Barcelona van signar una línia de crèdit per valor d'1.592.000 euros, tot l'import demanat des de la comarca. L'objectiu, que l'ens comarcal pugui afrontar els serveis que ofereix mentre no arribin diners que han de rebre de l'Estat i la Generalitat. El crèdit és sense interès i l'import s'anirà retornant a mesura que el Consell Comarcal rebi el finançament. L'any passat, els ens provincial i comarcal ja van signar un conveni de les mateixes característiques. Olga Oliver, presidenta en funcions del Consell Comarcal, assegura que aquests diners es destinaran a serveis essencials. Pues sempre pels serveis més urgents, ja sigui a nivell de serveis socials, a nivell d'educació, sempre els temes que portem de gestió aquí al Consell Comarcal i que no podem deixar que vagin passant. Les crisis sempre tenen coses bones, no? I que ha sigut que les administracions interactuïn les unes amb les altres per poder donar la resposta que he dit abans cap als ciutadans. Personalitzar la motocicleta fins a aconseguir un aspecte vintage típic dels anys 60 i 70. És possible i ho fan a Terrassa, al taller Café Racer Bikes, un dels pocs tallers preparats professionalment per fer aquestes transformacions que hi ha a tota la província de Barcelona. Motos antigues i modernes personalitzades perquè tinguin un aspecte vintage i s'assemblin a les que corrien pels carrers anglesos i francesos dels anys 60 i 70. Això és el que fan Carlos Álvarez i Gerard Cárdenas al taller Café Racer Bikes al carrer Cerdanya de Terrassa. Fa unes dècades es buscaven motocicletes lleugeres per fer curses curtes de bar a bar, de cafè a cafè. Per això aquests vehicles s'anomenen en argot cafeteres. Ara els canvis són estètics buscant recuperar l'essència d'aquella època. Per exemple, aquesta Honda CB250, la típica moto de missatger, s'ha transformat en una autèntica joia per 1.700 euros. Por supuesto, pueden variar desde 60 euros, que es un cambio de retrovisores, o 100, un cambio de manillar, hasta 3.000, 4.000, 5.000, incluso más, porque también podemos hacer una café diesel de una moto nueva. Aquest corrent es diferencia de les customitzacions de la chopper, en què aquelles són americanes i pensades per passejar. Yo creo que en poco tiempo nos comeremos a los seguidores de custom realmente, porque cada vez hay más, porque son motos que son, aparte de personalizables, también, ya te digo, pueden ser bastante económicas. Aquest és un dels pocs tallers preparats professionalment per fer aquestes transformacions de tota la província de Barcelona. Dissenyen i fabriquen manualment tots els recanvis. Les peces més complicades s'encarreguen a fora. La personalització d'aquests vehicles de dues rodes és pràcticament infinita perquè no hi ha dues motos iguals. El límit, diuen, el posa la imaginació i el pressupost del client. Rafael Nadal, el periodista i exdirector del Periódico de Catalunya, ha estat aquest dilluns a la tarda a Terrassa. Rafael Nadal ha estat convidat a l'Ateneu Terrassenc, on ha pronunciat la conferència després del 9N i ara què? La xerrada estava organitzada per la Plataforma per la Renovació Democràtica a l'Ateneu Terrassenc. En la seva intervenció, l'escriptor i periodista Rafael Nadal ha fet una reflexió sobre les conseqüències del 9 de novembre. L'acte estava obert a la ciutadania i l'entrada era lliure. El Centre Cultural El Social ha acollit la presentació oficial d'un calendari per la Marató de TV3 que ha confeccionat la botiga de roba infantil Ota Kids. Aquest establiment comercial acostuma a fer cada any per a aquestes dates un calendari solidari. Enguany ha aconseguit implicar les quatre principals colles castelleres del Vallès, com són els Minyons de Terrassa, els Castellers de Terrassa, els Castellers de Sabadell i els Castellers de Sant Cugat. Les fotografies són obra de Mireia Comas i el calendari porta com a títol Fem pinya per les malalties del cor. Els diners que s'aconsegueixin amb la venda dels calendaris es lliuraran a la Marató.
el programa que cada Nadal emet TV3, la televisió autonòmica catalana, i que enguany recaptarà fons per la lluita contra les malalties del cor. L'Ajuntament de Terrassa ha posat... L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest matí de dimarts una delegació de la Junta Directiva de la Coordinadora d'Entitats de Cultura Andalusa, la SACAT. La delegació de la SACAT ha estat encapçalada pel seu president, Antonio Merino. La trobada que s'ha fet a la seu de l'alcaldia ha estat aprofitada per tractar temes relacionats amb la celebració del Dia d'Andalusia a Terrassa. El regidor de Cultura, Amadeo Aguado, ha estat també present en aquesta recepció. Parlem ara d'esports. Joan Gutiérrez ens porta tota l'actualitat esportiva i avui ens parla de... comença amb l'hoquei Lliga Femenina i la victòria de l'Esfèric. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. Bona nit. Dissabte va començar l'hoquei Lliga Femenina per l'Esfèric i el debut pel conjunt de Jordi Calafell no podia ser millor. Les agarenques van guanyar per 3-7 a la pista del Gijón, un dels millors equips de la categoria, un triomf que reafirma, de moment, la candidatura al títol de les terrassenques. L'Esfèric ha debutat amb victòria a l'hoquei Lliga Femenina i ho ha fet amb un triomf de prestigi a la pista del Gijón, un dels candidats a lluitar pel títol i per la Copa d'Europa. El conjunt de Jordi Calafell s'ha imposat aquest dissabte per 3-7, amb un doble hat-trick de Francisca Donoso i Regina Flix. Les agarenques han acusat el nerviosisme del debut i han anat a remolc durant la primera meitat, però sempre que les asturianes han agafat avantatge en el marcador, ha arribat el gol de l'Esfèric. Dues dianes de Donoso i una altra de Flix han permès arribar al descans amb el partit totalment obert, ja que el tanteig era d'empat 3. A la represa, l'Esfèric ha sortit amb la lliçó apresa i ha dominat clarament el partit. En el minut 4 ja s'ha col·locat per davant amb un gol d'Anna Font de Glòria. Una falta directa desaprofitada pel Gijón ha estat clau, perquè tot seguit han arribat dos gols més de les terrassenques, mitjançant Donoso i Flix. Les locals ja han atacat a la desesperada i en els últims segons l'Esfèric ha sumat el seu 7è gol, obra de Flix. Amb aquest triomf, l'equip de Calafell es col·loca en quarta posició amb 3 punts, un menys que el seu proper rival, l'Alcorcón, que ja ha disputat dues jornades i que visitarà aquest proper dissabte al pavelló de la Maurina. Laura Gamell va actuar dissabte al prestigiós Memorial Joaquim Blume de Gimnàstica Artística. La grenca, però, no va poder brillar per culpa d'una lesió al peu. Toca, doncs, en recuperar-se per preparar una nova temporada. El Centre Esportiu Olímpic Vall d'Hebron de Barcelona ha acollit aquest dissabte la 37a edició del Memorial Joaquim Blume Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de Gimnàstica Artística. Aquest esdeveniment és, sens dubte, el més important de l'Estat, ja que plega els gimnastes més destacats del panorama internacional, molts d'ells finalistes en el darrer Mundial. Entre les 11 gimnastes femenines hi participava Laura Gamell, l'única representant catalana. La garenca, però, ha arribat a aquesta competició amb una lesió que arrossega des de fa mesos, una fractura al peu que l'obligarà a descansar durant diverses setmanes. Això ha condicionat els seus exercicis, ja que ha hagut de rebaixar la dificultat per no empitjorar la lesió. Malgrat realitzar un gran exercici en asimètriques, el seu millor aparell, i una bona actuació en la resta de proves, la terrassenca ha finalitzat en l'11a posició final. Gamell, doncs, posa punt final a la temporada. Després de concentrar-se un any a Madrid amb la selecció espanyola, tornarà a la disciplina del CAR de Sant Cugat amb l'objectiu de recuperar-se de la lesió i preparar la propera temporada. La guanyadora del Memorial ha estat l'hispano-romanesa Roxana Popa, que s'ha imposat clarament a la resta de participants. La polonesa Marta Pihan i la portuguesa Ana Filipa Martins han completat el podi. En categoria masculina, el triomf ha estat per a l'ucraïnès Oleg Bernayev. La segona posició ha estat per al brasiler Sergio Sasaki i la tercera per al bielorrus Andrei Lichovitskiy. Una victòria i dues derrotes. Aquest és el balanç que ens deixa el bàsquet masculí local el passat cap de setmana. El Sant Pere va guanyar en el retorn de Xavi Camacho a la banqueta, mentre que el club Natació Terrassa i l'Esfèric van perdre.
El Sant Pere Solmania ha sumat aquest dissabte la seva segona victòria consecutiva. Ho ha fet en un dels derbis comarcals de la novena jornada a la Primera Catalana davant del Ripollet. Aquí ha superat per 72 a 67. A més del triomf, la notícia ha estat la reaparició de Xavi Camacho, que s'ha tornat a seure a la banqueta després de l'accident de trànsit. El Sant Pere ha exhibit un bon nivell de joc en aquest partit i sempre ha dominat el marcador, gràcies a la seva regularitat tant en atac com en defensa. Ràpidament ha agafat un avantatge de 10 punts que el Ripollet només ha eixugat en el tram final de l'últim quart, quan s'ha col·locat a 2 punts. Els de Casal, però, no s'han posat nerviosos i han acabat emportant-se 2 punts que el col·loquen en setena posició. Qui està agafant una dinàmica totalment oposada és el Club Natació Terrassa Bricomat, que ja suma 3 derrotes seguides i un cop més per la mínima. L'última aquest diumenge contra el Torreforta, que ha guanyat el pavelló de Bonaire per 67 a 69. Res feia presagiar una nova ensopegada del conjunt de Jordi Sociats, molt inspirat de cara a Cistella durant tota la primera meitat. Però a poc a poc els tarragonins han anat entrant en el partit i han mostrat tenir més profunditat de banqueta que els agarencs, que continuen molt limitats per les baixes. En els darrers 10 minuts, el Natació ha encaixat un parcial de 0 a 13 que ha estat definitiu. El conjunt d'associats és novè a la classificació. Pitjor li estan anant les coses a l'esfèrica. Aquesta jornada ha perdut de forma clara a la pista de l'Escola Pia de Sabadell per 77 a 61. Els d'Edu Villar continuen últims i no arriben en bon moment de forma al derbi de diumenge contra el Sant Pere, al pavelló de la Sagrada Família. I en categoria femenina, tercera victòria de la temporada per la Joventut Esportiva Terrassa, que diumenge va guanyar per 61 a 65 a la pista del Coet de la Copa Catalunya, al Banyoles. A la Primera Catalana, derrota pels dos representants agarencs. A Natació, Instituts Odontològics va caure a la pista del Club Bàsquet Olot per 17 punts de diferència, 67 a 50. El conjunt de Vicente Gómez va fer una bona primera meitat, però en la segona va oferir la seva pitjor cara i va ser superat clarament pel seu rival. La Natació és vuitè amb 4 victòries i 4 derrotes. Pitjor li van anar les coses a la GB, que va perdre amb el Tordera per 63 a 41 i es manté en última posició. I a la segona catalana de rugbi, cara i creu pels equips masculins dels Carboners de Terrassa. La primera plantilla va guanyar per 3 a 83 a Santa Coloma de Gramenet i es manté a la part alta de la taula classificatòria. Per la seva banda, el segon equip va caure clarament amb el Reus Deportiu. Els agarencs ho van fer per 50 a 0, un clar reflex de la diferència que hi ha actualment entre totes dues plantilles. Els reusencs, tercers a la classificació, van superar amb molta facilitat la defensa carbonera. Els terrassencs, equip de recent creació aquesta temporada, continuen ocupant l'últim lloc amb 6 derrotes en 6 partits. Des d'aquí, Laura, desitjar moltíssima sort als Carboners. Recordem que és un equip que s'acaba de crear amb formació, molta gent que s'acaba d'iniciar en aquest esport, i els resultats ja és el de menys, sinó anar agafant una miqueta d'experiència i de cara a properes temporades ja arriben els resultats. Clar que sí. Gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Us expliques més coses demà. Adéu. Adéu. Aquest 2014 és l'any Vinyoli, en commemoració del centenari del poeta Joan Vinyoli i del 30è aniversari de la seva mort. Amics de les Arts i Joventuts Musicals, continua amb els actes per retre homenatge al poeta Joan Vinyoli. Així, aquest dilluns a la tarda s'ha dut a terme la conferència recital titulada Joan Vinyoli i el seu domini màgic. Com poden veure a les imatges, l'activitat ha anat a càrrec de Jaume Aulet, Tomàs Nadeu i Àlex Martín, sota la direcció escènica de Pepi Sabrià. El grup literari d'Amic de les Arts presenta aquests actes dedicats a homenatjar Joan Vinyoli, que va ser reconegut amb diversos premis literaris com el de la Crítica de Serra d'Or, el Premi Nacional de les Letres i el Ciutat de Barcelona. Doncs amb aquest apunt cultural marxem avui. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Fins demà, que vagi molt bé.